Al Matarranya s'impulsa un nou projecte per combatre la soledat no desitjada a través de tallers, activitats grupals i atenció psicològica personalitzada. Es tracta del programa Reconectando, una iniciativa que desplega a Espame en coordinació amb diferents municipis de la comarca. El programa té com a objectiu oferir ferramentes per millorar l'autonomia personal, facilitar espais de relació i garantir un suport psicològic proper. Les sessions es realitzaran mensualment durant tot l'any i estaran adaptades a les necessitats dels grups que es vagin formant en cada poble. És un projecte que busca donar cabuda a totes aquelles persones que, pel motiu que sigui, se troben en una situació de soledat no desitjada. Dona igual que sigui gent major, sigui gent jove que ha tingut algun aconteixement rellevant, sigui per el motiu que sigui, puguen tindre aquesta situació. I el que busca el programa és oferir un espai familiar, crear un clima familiar on la gent pugui reconnectar en ella mateixa i reconnectar amb les altres persones. Reconectando es basa en 3 grans eixos. El primer centrat en el creixement personal. Ofereix tallers per treballar l'autoestima, la gestió emocional i el benestar psicològic. El segon aposta per les activitats grupals, que busquen trencar l'aïllament generant noves relacions i compartint experiències. Finalment, el programa incorpora sessions d'atenció individual, un espai confidencial on es pot abordar cada situació en profunditat i amb acompanyament professional. És un programa que té una durada de moment fins a desembre, amb possibilitat de que se vagi ampliant més anys. És un programa que considerem que és molt important, sobretot a la zona rural, on moltes vegades els recursos tarden en arribar o no acaben d'arribar. La soledat no desitjada és un fenomen cada vegada més present, que pot afectar des de persones grans que viuen soles fins a joves que s'allunyen del seu entorn o han experimentat canvis sobtats. És per això que la iniciativa també aposta per la convivència intergeneracional, fomentant que persones de diferents edats participin conjuntament i puguen enriquir-se mútuament.